Això és Tastabirra, amb Carles Reina i Jordi Andreu. Ei, avui programa número 12, en fase 0, i post Miquel Rius. Què tal, Reina? Com podrem anar al bar La Gamba a fer unes birres? Al bar, no sé. Bé, jo estic una mica fotut, t'he de dir, perquè ahir vaig sortir a córrer i em fa mal al genoll, o sigui que no sé, potser són coses de fer-se gran i voler seguir fent esport, suposo. Però bueno, a part d'això, doncs bé, tot igual de malament com sempre. Però bueno, avui portem un convidat que ens explicarà o ens intentarà explicar una mica què vol dir això de ser jutge de cervesa i com podem dir en una conversa de bar que ho som sense semblar massa friquis o massa pedants. Sí. I a la segona part del programa tastarem la Imperial Sweet Stout dels amics de Reptilian, que té un nom que no m'atreveixo a dir en directe sense fer-me un nus a la llengua. Ja ho diré jo després que m'atreveixo més. Vale. I després també tindrem una notícia o un fet, no sé si dir-ho notícia, que comentarem també, farem unes risses. Sí, efectivament. Jo també vaig sortir a córrer 40 minuts que vaig aguantar i traient el fetge per la boca. Avui em fa mal tot, però bueno. Lo important és que torna la notícia esa. I diu així: mueren envenenados por su cerveza casera en pleno confinamiento. No dic res més, després ja explicarem. Veus com però una notícia? Per la cara que fa la gent que surt al titular, bueno, per la cara que fa la gent que surt a la notícia, la parella, no m'estranya gent que es morissin. O sigui, bueno, ja ho veurem. I després també escoltarem una mica de Smoking Souls. Vinga, va, doncs va, fem una mica sèrio, que si no el convidat encara se'ns marxarà. Vale. Va, vés a fer la falca, fes la falca tu. La faig jo que la faig millor, va. I I subscriu-te al nostre YouTube, joder. Canal de YouTube. Sí. Subscriu. I va, vaig amb la falca, Aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesera nòmada terrassenca amb la voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i experiències sorprenents. Cada setmana és una aventura que no et deixarà... No, cada cervesa és una aventura que no et deixarà indiferent. Demana-la a través del seu Instagram o les millors botigues i bars de Terrassa. Tria la teva aventura preferida. Vols dir que ho fas millor que jo, això? Perquè m'he encallat, però el to i tot és millor. Ja. Molt bé, doncs presentem el nostre convidat d'avui. Avui parlem amb Ariel Caballero, que, si no estic equivocat, és un dels màxims representants d'aquí de Catalunya, d'Espanya, de l'organització que puntua les cerveses i els concursos d'arreu del món. I sí, això és l'organització del BJCP. Què tal, Ariel, com estàs? Molt bona tarda. Com estem tots? Res, doncs, això del BJCP és una... Espera, Ariel, no te'n vale. No te'n vale. No me'n vale, vale. Sí. Què estàs bevent? Primer de tot, què estàs bevent? Mira, ara mateix anava jo a obrir una cervesa sí? de la gent d'As, una Brutipa. La Brutipa d'As. La Huel Melon. I, bueno, i això d'aquí, que és una... no sé si es veu. Sí. L'obridor. L'obridor aquest ve de Turquia. A mi m'han convidat un parell d'anys al festival que fan allà a la ciutat d'Izmir. Fan un festival de cervesa molt gran i fan un concurs i tal, i vas allà i n'hi ha un moviment cerveser verdaderament interessant allà. I té una evolució molt, molt interessant, però bueno. I aquesta cervesa del company Andrés d'As és una cervesa que a mi m'agrada molt, perquè és una cervesa que està passada de data, com si diguéssim, perquè això porta ja fent 20-22 mesos, una cosa així, però encara està fresca, encara no té una oxidació brutal i segueix sent una cosa superbevible. I moltes vegades ens oblidem d'això, de que la cervesa ha de ser bevible. Sí, exacte. I hi ha estils que passat un any millor que acabats de fer. Això està claríssim. Sí. Sí. Bueno, si pots, explica'ns una mica com funciona aquesta organització i què fa per millorar la vida de les persones, la BJCP.
Molt bé. Mireu, tot això comença, com si diguéssim, als anys 80 del passat segle, que comença a fer tot el tema del moviment craft homebrew allà als Estats Units. Se fa una associació, que és l'associació de l'American Homebrew Association, i des d'allà comencen a dir, molt bé, comencem a fer cerveses, però com són els diferents estils de cervesa, quina mena de cervesa fem, com ha de ser, tot això. I allò deriva en crear el tema del BJCP, que és el Beer Judge Competition Program. Això, bàsicament el que diu és, si nosaltres anem a la guia que té l'American Homebrew Association, té una guia d'estils que és immensa. Allà te surten una borrada d'estils. Podem parlar de 300 estils més. Però 300 estils de cervesa diferents, eh? Exacte, però només te fa, com si diguessin, el nom i 2 o 3 cosetes més. Què passa? Quan ja parlem del BJCP, el que fa és que diu, nosaltres tenim una guia d'estils, en aquesta guia d'estils s'entra en profunditat en cada estil, te diu com ha de ser l'aroma, com ha de ser el sabor, com ha de ser la sensació en boca, quines estadístiques ha de tindre cada cervesa. O sigui, més o menys diu, mira, aquest estil té un rang d'alcohol de 4,8 a 5,7. Té una densitat inicial de tal a tal. Té una densitat final de tal a tal. T'explica una miqueta més totes les detalles de cada estil i la guia del BJCP ja parlem de 130 i pico estil. No agafa tot el que n'hi ha ja posat a l'American Homebrew Association, però sí que són, com se diu, estils principals que ja desenvolupa en profunditat. O sigui, diguem que agrupa més tots els estils que van definir prèviament, no? Exacte. També lo fan en la seva òptica. Recordem que això és una associació americana i tenen la seva manera de fer agrupacions d'estils de cervesa i de definir una sèrie d'estils de cervesa. I li agrada molt posar-se la banderita. Ja, bueno, això, si ho ha fet un americà, sempre suporta el seu terreny, això està claríssim. Sí. Però en general està bastant acceptat, no? Fins i tot a Alemanya, a Bèlgica, són països que també els accepten, no? El tema és que pensem una cosa. El tema del BJCP comença com un moviment enfocat cap al món homebrew. O sigui, tot això està pensat per a parlar directament de la gent que fa la cervesa a casa. Que fa cervesa a casa. No per cerveseries. No. Està pensant sempre, i és el que diu, quan tu entres a BJCP, te diuen què volem fer nosaltres? Nosaltres volem difondre la cultura cervesera en tot el món i volem millorar la qualitat mitjana de la cervesa. Que cada vegada n'hi hagi cervesa de millor qualitat. Què passa? Que dintre de tot això d'anar millorant la cervesa i d'anar difonent tot el que seria la cultura cervesera, té tant de prestigi i està tan ben feta la guia d'estils que n'hi ha un munt d'associacions i n'hi ha un munt d'empreses que no miren altres definicions que n'hi ha, perquè n'hi ha altres escoles que fan les seves definicions de cervesa i tal, però aquesta té molt bona reputació a tot arreu. I, de fet, per exemple, n'hi ha un programa que tenen també els americans, que és el Cicerón, que és com si diguéssim els sommeliers de restaurant que venen a aconsellar-te tema de vins i tot això, doncs el mateix però fet en cervesa. Doncs la gent de Cicerón el que diu és nosaltres no fem una guia, sinó que fem servir la del BJCP. Clar, però ja tenen la feina feta, no saben res. Bueno, i digo, i perquè està ben feta. I perquè està ben feta, ja. Exacte. I de fet després te trobes un munt de fàbriques cerveceres, o sigui, ja de professionals, que canvien la denominació de les seves cerveses per adaptar-se a la guia del BJCP. Tot això per què se fa? Perquè, recordem, tot això és una organització, com si diguéssim, una ONG, perquè és una associació de cervesers casolans i que fan aquestes coses, però té tant de prestigi i se preocupen tant per fer les coses correctament que al final el món professional diu no, és que això està molt ben parit i anem aquí a seguir aquesta línia.
No sé si Home, Sí. jo crec que ho han aconseguit, no? Perquè si la majoria de concursos que es fan, no només locals de homebrew, sinó concursos de cervesa, al final, cervesa professional, per dir-ho d'alguna manera, tots es basen o la majoria dels importants es basen en BJCP per Sí, puntuar. n'hi ha molts. A veure, segons on estem, perquè si, per exemple, anem al centre d'Europa, allà, si mirem la European Beer Star, que és una altra guia d'estils que n'hi ha, clar, la profunditat que té en estils alemans és molt més pròpia Dens, allà. que tot el que surt allà, aquí al BJCP. Però, clar, perquè estan enfocats molt en allò que és el que han parit ells. Ara, surt d'allà de lo que seria estic clàssic alemà, estic clàssic txec, i té molt poqueta cosa. I en aquesta part, ja el BJCP sí que té moltíssima més varietat de coses. Més varietat. Clar, perquè suposo que els que van començar bueno, suposo no tenen tota la cultura cervesera que hi ha al centre d'Europa darrere, els americans. No, bueno, i de fet n'hi ha estils que li costa als americans. Jo, per exemple, com sabeu, organitzo exàmens, perquè de fet el Carles ha vingut a un examen organitzat per mi. Sí. Jo intento que cada any hi hagi un examen aquí a la zona de Catalunya. Jo sempre tinc que això és una feina d'un any sencer perquè tens que demanar permisos, les dades, començar a parlar de quines cerveses posaràs a l'examen, de com seran aquestes cerveses, i de vegades que intento posar algun estil belga, com si diguéssim, mira, anem a posar un alàmbic senzill o anem a posar alguna cosa d'aquesta, Sí. ja moltes vegades me diuen que no. Des dels Estats Units et diuen que no, Clar. perquè allà no les saben valorar o perquè correcte. no tenen... Hòstia, que bo, això no ho sabia. Què passa? Que, com si diguéssim, no tenen accés a tot això i, clar, moltes vegades tenim discrepàncies de vegades quan jo tinc que corregir exàmens amb gent americana, perquè parlen de coses d'IPAs i diu, sí, és que tu tens allà el llúpol molt fresc i molt tal i això ho detectes molt bé, però jo no. Diu, aquí no tenim un llúpol tan fresc i tan edient, però en altres coses sí que tenim molta més riquesa. Sí. Bueno, i al final tornem els estils a allò europeus clàssics, diguéssim. Exacte. I ara suposem, jo m'agradaria ser jutge de cervesa. És CARF 0, quins passos haig de seguir? No. Bueno, a veure, en principi, tot això ho de fer jutge de cervesa. Per empezar, tens que agafar i estudiar. No és una cosa que sigui... Estudiar molt, t'ho dic per experiència. Sí, vel. Ja ho veurem. Tens que agafar tota la guia d'estil, que són els 130 i pico estils, i començar a llegir allà un munt de coses. Fins i tot els estils que no m'agraden, no? Fins i tot els que no m'agraden també. Sí, correcte. Digo, però aquesta és una discussió que tinc moltes vegades amb la meva dona. Perquè n'hi ha estils que a mi m'agraden, que a ella no, i, bueno, parlem de coses. I n'hi ha controvèrsia de vegades que tu estàs parlant de cerveses de tal, i tu dius, és que aquesta cervesa representa molt bé l'estil, però no vol dir que a ti t'agrada. Potser que jo prefereixo una altra cervesa, però tu el que tens que ser capaç és de dir, això, aquest estil ha de tindre això, això i això, i aquesta cervesa lo clava. I tu tens que dir, li posaràs una molt bona puntuació per això, però bueno. Anem a lo que anava. Tu tens que estudiar tot el que seria, n'hi ha una guia d'estils i n'hi ha una guia d'estudis en el que t'expliquen coses sobre lo que és l'organització del BJCP, com s'organitza, coses sobre la cervesa, o sigui, tu tens que tindre una sèrie de coneixements sobre el tema d'elaboració, les fases d'elaboració de la cervesa, coses de l'aigua, coses del malt, del llúpol, del llevat... Coses vol dir moltes coses, Perdona que t'interrompi. Però depèn del nivell. Al nivell inicial tens que tindre una sèrie de coneixements per sobre de la mitjana, sí. Quan, si vols, el que jo intento preparar-me, que és l'examen per a passar a nacional, allà sí que has de tindre molt de coneixement, però molt.
Però això com va? O sigui, tu tens un nivell inicial i pots Ara- jutjar en alguns concursos o com va ser? No... Ara t'explico, Vale. Molt bé. Una vegada tu has començat a estudiar tot això, dius, vale, ja he estudiat, anem a fer una prova online. Tu vas a la web del PJCP i tens allà un apartat que és per fer proves online. Em sembla, t'he dit de memòria, però em sembla que si pagues $10 te pots presentar una vegada l'examen. Si pagues $20 tens 3 intents. Què passa? Sí, això què passa? Que tu tens que fer això i, bueno, és un examen tipus test. I tu dius, vale. Què és el que passa? Que és un examen tipus test, però són 180 preguntes ara, perquè quan jo lo vaig treure eren 200, Han baixat i 20. l'han baixat una miqueta, i tens una hora de temps. Joder. Què passa? Ha baixat una miqueta perquè només el va provar l'Ariel, per això van haver de baixar. No, l'ha passat molta gent, L'ha passat molta gent. Què passa? Que, clar, tu quan li dones allà, diu, començo, tens una hora. I una hora significa que tens que anar, però a saco, perquè tens... Clar, vol dir que has de respondre 3 preguntes cada minut per fer-ho a temps. És una passada. Bàsicament. I la nota que és sobre... O sigui, és un 5 sobre 10 o un 7 sobre 10? No. Anem. Tu, per aquest examen només te dirà aprovat o ha suspès. Vale, per aprovar l'examen requereix que tu tinguis un 60% d'encerts. Vale? Però el punt és que cada pregunta que tu contestis malament, resta. Buah. O sigui, dius, no, tinc que fer el 60% de les preguntes. No. Si dubtes, millor no omplir. Exacte. Jo moltes vegades el que li dic a la gent, no te paris, ¿vale? I a més, pensa que una pregunta no contestada te resta perquè se considera no que estigui en blanc, sinó que està malament. ¿Vale? Llavors, jo el que li aconsello sempre, el que li comento a tothom que vol presentar-se a l'examen, no te paris. Si tu tens un dubte en una pregunta, passa a la següent. Ja al final, si te sobra temps, ja tornaràs a aquella, però tu tens que aconseguir el màxim possible de preguntes contestades. Al màxim. I ja si te sobra temps, al final ja aniràs allà i dius, bueno, aquesta jo crec que serà això, tal. Diu, però no te paris, perquè si te pares, s'acaba el temps. Sí. Perquè està en castellà, català o anglès, que està en qualsevol està en anglès, està en castellà, en una traducció... Xunga. Castellà latino. Especial. No, n'hi ha coses que estan posades d'aquella manera. N'hi havia una part que s'estava traduint al català perquè, per exemple, quan donem un resultat d'examen sí que tenim una planilla en català, una planilla en castellà, ja s'està treballant en la de xinès, en la de hebreo, en alemany, o sigui, estan fent moltes coses per al tema de abarcar tot el món. Què passa? Una vegada tu aconsegueixes el titulito que te donen, que te dius, molt bé, tu has passat l'examen d'entrada. El teòric, diguem. Has passat el teòric. Això és com el carnet de cotxe. Primer el teòric, després el pràctic. Sí. Llavors tens un any de temps per presentar-te a l'examen pràctic. L'examen pràctic són 6 cerveses. Tu tens una hora i mitja de temps i tens que fer 5 cerveses omplint una fulla. I en aquesta fulla tu el que tens que fer és descriure la cervesa. Tu tens que posar-te allà i començar a dir, mira, agafo la cervesa, mira, doncs ensumo i em sembla que té un aroma de pa baix, que té una miqueta d'èster de pera per allà, nivell baix, que té, no sé, un cítric molt alt, el que sigui. Tu tens que posar-te allà a descriure la cervesa i comentar si, mira, aquí tens diacetil, o tens acetaldehid, o tens alguna cosa d'aquesta, i aquest estil de cervesa te demana que sigui un perfil de fermentació net. Vale, o sigui, tu ja saps l'estil. O sigui, tu saps et donen una cervesa amb un estil i tu has de... Bueno, bàsicament, quan tu te seus a l'examen, te diu la cervesa 1 és aquest estil, la cervesa 2 és aquest estil.
i tu te posa una cervesa davant i tu tens que dir si aquella cervesa correspon a l'estil o no i fer una puntuació. La puntuació sempre va, com si diguéssim, de 0 a 50 punts. Per un tema de cortesia, sempre se demana de que mai donem una nota per sota de 13. ¿Vale? Ni que sigui una cervesa molt i molt dolenta, com contaminada que sigui, tu poses un 13, que és com aconseguir la puntuació de cortesia, i comences, i vas allà valorant i tal. Ja. Bueno. Pues es así de tener una hija, ¿no? Sí. Bueno. Què passa? Tu, quan fas això, no és una cervesa, són 6 cerveses. I cada quart d'hora tens una cervesa allà posada a la teva taula. I tu tens que anar omplint tota la fulla. Has d'anar per feina, has d'anar per feina. No és una cosa que sigui senzilla, que jo tinc amics que li comento, no, és que jo soc jutge de cervesa i, bueno, ja el cachondeo és generalitzado. Però quan tu vas a un concurs i tens que omplir les fitxes i tot això, no és una cosa senzilla. I tens que sempre ser molt respectuós. Quan tu parles i dius les coses, tu tens que tenir molta cura en això, en què dius, mira, em sembla que això no és el més adequat per a aquest estil, mira, intenta de canviar això, necessitaries una miqueta més de carbonatació, les maltes ahumades estan en excés, no sé. Clar, sempre pensem que això és des de l'òptica de homebrewer, o sigui, tu el que has d'aconseguir és millorar la cervesa que et presenta endavant o dir-li què pot fer el brewer per millorar aquella recepta, en teoria, no? Això és la filosofia del BJCP que comentaven abans. El que intentem sempre és millorar la qualitat de la cervesa. ¿Vale? I, de fet, jo te comento que n'hi ha alguna marca de per aquí que han vingut i diu, mira, nosaltres hem fet aquesta cervesa. I te seus en ells, comences a testar, comences a mirar coses i dius, mira, trobo això. I si vols fer aquest estil, tens que fer això, tens que canviar allò, i comences a assessorar una miqueta en el tema aquest. Vull fer una mica d'assessorament a cerveseres professionals per les que vulguin adequar les seves receptes a l'estil que ells volen aconseguir, no? Potser. Però després així no t'arrisques més a que totes les birres tinguin el mateix gust? O això és una altra cosa? No, jo soc un ignorant, jo no tinc ni idea. No, però això és una... com si diguéssim, jo me'n recordo un cas d'una gent que volia fer una doppelbock i per a posar-li al color i tal, posaven maltes cristal. Què passa? Jo les comentava, és que això t'està donant gust de caramel en la cervesa. Què passa? Que el caramel no queda bé en aquest estil. Treu tot això i posa-li malta Muni o posa malta Viena. I treus d'allà tot el que seria el color i els aromes que tu vols allà. I és fer una miqueta d'ajustos i fer coses d'aquestes i sempre anem a buscar com millorar la cervesa i com fer que la cervesa sigui més beguda. O sigui, que no només et pots dedicar a jutjar competicions, sinó que també pots fer consultor a cerveseres. Això està millor, Ariel? Per aquí ho pots vendre molt bé, Sí, però bueno, això no... Professionalment no me dedico a això, Però... No té res a veure. Però bueno. I saps més o menys, suposo que això està com llistat, quants jutges de cervesa hi ha ara mateix a Espanya? A Espanya serem a prop de 200. Prop de 200. Una coseta així, sí. Avui he estat parlant amb l'Alexis, que és l'Instagram de la birra nostra, ja m'ha dit que vol dir, que m'ha dit que fa poc va fer un examen, el primer examen que es fa a Catalunya i a Espanya de National Rank, no? Algo així. I que se va presentar gent d'aquí. Ara va explicar tot això. Estava en el tema de ens hem presentat a l'examen de cata, queda a veure què passa després de tot això. Però bueno, petit parèntesi. Com si diguéssim, a tot el món n'hi ha un munt de jutges cervesers del BJCP
I, de fet, Un nosaltres munt, quan estàvem... és un munt? Estem parlant de milers de... Sí, potser que parlem de 10-12.000 jutges a tot el món. N'hi ha masses ja, no? Bueno, n'hi ha una quantitat. Què passa? Que nosaltres estàvem a dintre de lo que seria la zona nord-est, que estaven justament amb la gent de, no sé, del Quebec, de la part nord-est d'Estats Units. Del Quebec, estàvem... Sí, La zona compartíem zona amb el Quebec. Sí, en una part d'allà del nord dels Estats Units, de Canadà, i estaven allà... Bueno, per allà estava tot el que no era Estats Units. Què passa? Que això ha crescut, s'ha fet molt, molt gran, i llavors ara s'ha fet, com si diguéssim, una divisió. Aquesta divisió significa que des de l'any passat ja n'hi ha una àrea que és una àrea d'Amèrica, com si diguéssim, àrea de tot el que seria Sud-amèrica i tot això. I aquest any tenim que fer ara, d'aquí a poc, eleccions, perquè per primera vegada n'hi ha una zona que seria APAC, Àsia-Pacífic, i n'hi ha una altra zona que és EMEA, que és Europe, Middle East i Àfrica. Sí. Llavors, tots nosaltres farem una nova zona dintre del BJCP. I estarem nosaltres enquadrats en això. Ja no dependrem, com si diguéssim, d'algú que està als Estats Units, sinó que tindrem que triar una persona d'aquí. Principalment serà de la zona d'aquí d'Europa. Molt bé. No ho sabia, això. Però I bueno, sí. Una mica, llavors estaries d'acord, o la meva sensació, ja que mig m'he endinsat en aquest món, és que treure's el títol al final és només el principi d'aquest viatge, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè després has com de seguir tastant i tastant estils, anar-te formant, anar entrenant el teu tacte, el teu gust, perquè si no això no tira. Això és la part que anava a explicar ara. Quan jo faig una cata, moltes vegades l'explico a la gent de que la majoria de les vegades tu el que tens és un entrenament i t'has entrenat, tens facilitat per dir, molt bé, he trobat això, i això tu, la ment diu, això significa que és, no sé, poma. Això fa olor de maduixa, això fa olor de una altra cosa. Què passa? Quan tu estàs en una cata i comentes a la gent, dius, és que la capacitat sensitiva que tinc jo és la mateixa que teniu vosaltres. Perquè en el moment que jo dic, és que no us olora això a meló, i tothom diu, ostres, sí, és veritat. Llavors no ho identifiques. Sí, a vegades si t'ho diuen és molt més fàcil, perquè jo també he fet algunes sessions amb el Barratxina i quan ell et comença a explicar coses comences a trobar-les. Llavors és un monòstic. Bueno, Albert és una persona especial. A més, viu molt a prop d'aquí, de casa meva, i moltes vegades quedem per fer cates. Ah, sí? I vas allà i comença Albert i diu, és que aquí n'hi ha això, i jo ja li dic directament, dic, Albert, no arribo. Ho sento, però jo arribo fins aquí, digo, tot això d'aquí, ho sento molt, digo, però jo no arribo. Digo, és que és una persona prodigiosa, és un... és un paracella. Bueno, de fet, ha sigut el... Crec que li han donat el premi al BBF, no? Le han donat el premi a la trajectòria a Steve Halsley, però clar, és que Albert ha sigut el meu mestre i ha sigut el mestre de, em sembla, que seria rara la persona de tota Espanya que no hagi passat per les seves mans o que hagi entrat al seu blog a buscar informació. A buscar alguna cosa, sí. Quin és el seu blog? Corroboro. Cervesa en català. Pues em sembla que és cervesaencatalà.blogspot.com.es o una cosa d'aquesta. Però cervesa en català. Busqueu-lo, com a val la pena. Sí, n'hi ha un munt de coses allà i n'hi ha traduccions fetes al castellà allà de documents perquè pots entrar allà i tens un munt de traduccions de temes del BJCP i n'hi ha unes quantes fetes per un munt de gent que són jutges i tot això, algunes estan fetes per mi, unes estan fetes per altres companys de per aquí. Bueno, n'hi ha molta informació allà. Molt bé, anaven a allò. Hem tastat la cervesa, hem fet l'examen, allò s'envia a corregir i allò
bueno, comença un tema de que es té que corregir, que toma temps perquè abans només se corregien en anglès, significava que tu tenies que traduir l'examen, enviar-lo allà. Ara ja comencem a haver jutges de la resta del món que ja podem, com se digui, si hi ha un examen en castellà, jo el puc fer directament, sense traduir, però clar, tot això no és pagat ni res, o sigui, tu ho fas en el teu temps lliure. Ja. Sí, sí. És el teu hobby, de moment. Sí, és el teu hobby. Què passa? Quan tu passes aquest examen tu lo passes en una nota i te diuen, molt bé, has tret un 60% o has tret un 62 o un 71 o un, no sé, un 85, el que sigui. Una vegada tu has passat l'examen, tu passes a... Bueno, quan tu te presentes a l'examen ja tens un rank. Sí. Com si digués un rang que tens allà de jutge. Si tu passes a l'examen, passes a estar reconocido, o pasas a estar como aprendiz. Te posa aprendiz, digo, vale, que no has passat de l'examen. Una vegada tu has passat de l'examen, tens allà una nota. Si tu tens una nota de 70% o més i comences a anar a fer concursos i en aquests concursos treus punts d'experiència que vas fent de mica en mica, pots arribar a lo que seria el títol de Certified. Està certificat. ¿Vale? Tens una nota de més d'un 70% i tens més de 5 punts d'experiència. ¿Vale? D'allà cap a sobre ja passem a una altra cosa que seria un jutge en un rang de national, que això ja significa que tu tens una nota, tens que passar un examen escrit, que aquest examen escrit significa que tu ja tens una nota de cata superior de 80 i tens més de 10 punts d'experiència. O sigui, tu ja has anat a un munt de concursos. Què passa? Quan tu fas aquest examen escrit, és un examen de 100 preguntes, però tela, Pero tela, lo que tienes que posar ya de temas de elaboración de cerveza. Te preguntan, bueno, de qué vos hablas sobre el tema del agua en la cerveza. Que de on ve la escuma en la cerveza. De on ve, digo, te poden preguntar qualsevol cosa i tu tens que fer allà tot un plantejament sencer i una recepta sencera de cervesa de com elaboraries tu aquest estil. Déu-n'hi-do. Una vegada tu passes això i tens una nota mitjana entre el teu examen de cata i l'examen escrit de més de 80 i tens més de 20 punts d'experiència, passes a ser nacional. I n'hi ha un altre rang, que és el de màster, que això ja és una nota mitjana de més de 90. O sigui, ja un màster parlem d'una cosa densa. Què passa? Per presentar-se a l'examen escrit, n'hi ha gent que ja directament m'arriba un email i me diu, mira, Ariel, es que tu fas un examen aquí, me voy a ir a apuntar. Ya te quedas así, digo, mira, això és un examen escrit. Ah, bueno, vale. Vale, no, significa que no... digo, vale, no saps de què va això. Vale, no, tienes que estudiar. No, i tens que tindre ja punts d'experiència, una nota de cata, o sigui, és una cosa densa. Ha vingut a presentar-se gent d'Itàlia, ha vingut a presentar-se gent d'Alemanya, aquí, i aquest novembre, per primera vegada, se va presentar 3 persones d'aquí d'Espanya. N'hi ha 2 persones que eren d'aquí de Catalunya i n'hi ha una persona que era d'Andalusia. I se van presentar i estem esperant les notes a veure que... si ja tenen el primer nacional d'aquí d'Espanya. Digo, bueno, a veure què passa. Molt bé, doncs aleshores, si tot va bé, en pocs dies sabrem si tenim algun o 3 primers jutges de rang nacional aquí a Espanya, no, Ariel? Espero que sí, perquè a més això significaria ja tindre gent en una categoria important, de les que són importants de veritat. I a més, ara tenim les eleccions que vaig comentar de la zona, i n'hi ha gent que té projectes molt interessants respecte al tema de fer un major focus a intentar
fer una formació per a jutges, perquè una altra cosa és que quan tu treus el títol del BJCP, això no és per sempre. Aquest títol te dura només, té data de caducitat. Si tu no fas concursos, si tu no organitzes exàmens o concursos o fas traduccions o fas alguna cosa... Si tu no ets un membre actiu de l'organització, aquest títol caduca. I cada quan caduca això? Normalment em sembla que és any i mig, 2 anys, una coseta així. Si no fas res durant 2 anys, te'l treuen. O sigui, és pel·lícula de Carles, no? Que ja. Tu ja fa... Mira, doncs et diré que m'han cancel·lat. Anava a anar, perquè estava inscrit ja a un concurs Homebrew a Londres i m'han cancel·lat els vols i m'han cancel·lat tot. Però ja el tenia tot fet. Bueno, ara mateix n'hi ha flexibilitat per part dels yanquis, han ofert una miqueta de flexibilitat en tot això, però clar, la idea és que no és que, bueno, jo ja m'he tret del títol i ja està, sinó tu tens que anar sempre fent coses i tu tens que estar entrenat. Actiu, ser un membre actiu de la comunitat, diguéssim. Correcte. Molt bé, doncs jo crec que ha quedat força clar què és el BJCP i què és el que fa per millorar la vida de les persones, que és ni més ni menys que procurar pel benestar i la salubritat de la cervesa de totes, tant les industrials com les artesanes com les homebrew. Sí. Correcte. Ni més ni menys. Sí. Bueno, gràcies, Ariel, per ser aquí avui. Esperem que tornis algun dia, també. Quan vulgueu. Moltes gràcies i bona birra, que és el més important. Si tu has passat bé, doncs ja és important. Moltes gràcies i bon programa. Gràcies. Gràcies a tu. Fins una altra. Adéu. Adéu. Bueno, doncs seguim el programa d'avui. Ara anem a escoltar la trinxera de Smoking Souls mentre anem obrint la The Strawberry Killers Evil Tiki Cult versus Vile Hopted de Almighty Dark de Reptilian. Bueno, però espera. Abans hem de fer una cosa. Digue'm. T'has subscrit al canal ja o no? Que m'he entrebancat dient això. Subscriu-te. Que vaya. El títol d'això. Ara ho provarem. Va, anem a escoltar la cançó. Vinga, fins ara. La teua cara és familiar, com un reflex en el mirall. Deixa'm recordar-te com jo vull deixar. Com un cavall ferit corrent, a cada passa mor el temps. Quan no vigilen els palaus, tombem-los. I ara on anirem, i ara on anirem, i ara on anirem comptant. I ara mirarem, i ara mirarem, ara mirarem lluny. Era d'esperar, la vida és una trinxera. Tu seràs una bala i jo el punyal. Qui no té llar no té carrer, vivint de cara a la paret. La solidaritat ve dels de baix de sempre. Qui més estima no té res, ni de coratge, ni or, ni pes, amb la certesa de saber que estàs ahí. Doncs estàvem escoltant la trinxera de Smoking Souls i vinga, va, anem a obrir la The Strawberry Killer Evil Tiki Calls versus Barley Hotted de Almighty Dark de Reptilian. A veure què tal està. Sí. Espera, primer l'obro, per això. Obre-la tu, va. Ara. Va, explica'm una mica què podem trobar en aquest estil Tropical Stout. Aquest estil així, l'Imperial Tropical Stout com a tal no està definit en la BJCP. El que està definit és un Stout Tropical. Llavors hauria de ser una mica com un Stout Tropical, però una mica pujadeta tant de cos com d'alcohol, per dir d'alguna manera. O sigui, hauries de trobar... Ha de ser una ale forta, molt fosca i bastant dolça, amb alguns torrefactes i sense notes cremades. Al final sí que et ve una mica així el
Com et sona tot El això? sabor a torrat. Bé, però una mica bé, sona molt bé. Una Està mica bona. què? No, mullat. Una mica què? Mullat. A xino, les coses que dius a vegades pues, em sonen una mica xino, que que et digui. Però notes una mica la dolçor? O Sí. No? Notes dolços? Sí, he notat que és dolça i al final, això que et dic, que una mica de sabor a torrat. Però molt lleuger. Notes cocoa? Notes xocolata? Notes maduixes? No, això no t'ho sé dir ara mateix. T'hauria de Jo tornar a tampoc, provar. perquè clar, és que clar, jo vinc de prendre amb la Imperial IPA d'espina de ferro i ara vols que et passi una cata d'una Brandy Cocoa Strawberry Imperial Tropical Stout. Pues no, això no funciona així. Però bueno, sí que et puc dir 4 coses ràpides, ¿vale? Va, digue'm alguna cosa. A veure, quan l'he tirat, l'espuma era d'un color marronós, s'esvaeix ràpid, el color de la cervesa és fosc, és molt opac. Sí. Sí que hi ha molts dolços, però ara mateix no et sé dir si són fruites vermelles o coses així. Algú de xocolata i cafè sí que li noto per això. I no té gens d'espereses torrades. Doncs jo he notat algú torrat. No torrades, perdó. Quan te No l'acabes de torrades, tragar... sinó cremades. Cremades no, Vale. té algo de torrat. Sí que es nota, ara que ho dius una mica això, el sabor com a xocolata i cafè, quan acabes de fer el trago cap d'una estona, Sí, oi? la sensació que et deixa a la boca és una mica com quan acabes de beure un cafè o prendre una mica de xocolata. Doncs No una sé. mica és això, ja ho tindríem. Molt bona, jo crec que és una bona col·laboració amb Sí, amb Iria, no? Com es diuen aquests? Iria, Iria, sí. no ho sé, la veritat. Però que potser amb un parell de coccions més es podia afinar bastant més. Li trobo un punt massa de carbonatació, potser. Potser, em sembla molt bé tot això, però si vols anem a la notícia essa ja. No li diguis notícia, no és una notícia. Que sí que és una notícia, per mi ho és, perquè surt el 20 minutos. 20 minuts són les teves fonts? M'estàs dient Sí, això? clar. Sí? Vale. Sí. A veure, elabora la notícia, va. Sí, t'explico, és molt simple. Mueren envenenados por su cerveza casera en pleno confinamiento. O sigui, resulta que una parella sud-africana van fer birra a casa seva i no va sortir del tot bé. No, doncs Però- bé no va sortir, segur, si es va morir no va sortir bé. No tot és culpa seva. O Per sigui, si veus la foto, té una mica de cara de monga, saps? Però també és culpa del govern de Sud-àfrica que els cabrons van prohibir la venda d'alcohol i tabac durant el confinament. Els van abocar en aquesta situació. Sí. Claríssimament. És tot culpa del govern sud-africà. I això, doncs aquesta parella que tocava la tercera edat va morir intoxicats per l'alcohol, no per la birra. O sigui, la birra és bona, l'alcohol és el que va fer que morissin. No té cap mena de sentit això que estàs dient, eh? O sigui, fan cervesa artesana i es moren per sobredosi d'alcohol. Jo què sé, tios, hauríem beure els 20 litres d'una tirada, jo què sé, hauríem fer un beer bong espectacular o alguna cosa. Un beer no sé. bong, sí. Ni Molt idea, bé, tio, jo molt què bé, sé. doncs amb aquesta notícia, doncs res, no deixem de recomanar que feu birra a casa, però feu-la bé. Sí. Sisplau, bé, va. feu-la bé. I va, anem acabant el programa i anem a parlar una mica de Smoking Souls, que per cert els hi vaig enviar per Instagram i per mail i han sudat de nosaltres. Clar, perquè ells són Però bueno. estrelles i nosaltres no. Clar. Serà això. Doncs res, són de per allà baix, De per allà baix, D'aquests que- per on queda això per allà baix? per Al Dènia. Marroc. No. No em facis dir si queda per Marroc o no, però queda per Dènia. Vale. Deu ser Alacant o por ahí. Els Smoking Souls són els que vam veure a l'Estroika, oi? A l'Estroika, i els vaig veure també a l'Apolo, però tu no vas vindre. Vaig haver d'aguantar el teu germà allà. I tu no hi eres. Ja t'està bé.
Doncs res, toquen des del 2013 i van treure un LP que es diu L'Espenta i ho estan patant bastant des d'ara. I l'últim que van llançar és el Translúcid i per mi tenen uns quants temazos. Sí, la veritat és que sí. A mi em va agafar una època forta amb Smoking Souls. Ara no tant, però vaig tenir una època forta. Doncs jo continuo. O sigui que... Molt bé. Però res, no ens enrotllem més i fes la falca, que si no els d'Aventura ens tiraran les orelles, que portem ja molta estona sense parlar d'ells. Doncs vinga, va. Aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesera nòmada terrassenca amb la voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i experiències sorprenents. Cada cervesa és una aventura que no et deixarà indiferent. Demana-la a través del seu Instagram o a les millors botigues i bars de Terrassa. Tria la teva aventura preferida. Yeah. Queda molt bé que estiguis fent la falca i jo mentrestant estic bevent Reptilian, però bueno. És igual, no els importa. Ja ho anirem afinant, això. Doncs va, us deixem, anem a escoltar Volves de Neu de Smoking Souls, però abans recordar que ens podeu trobar a Facebook, Instagram, YouTube, Twitter i iVoox, o sigui, estem a tot arreu. Jo, si no ens trobeu ja, no sé què fer més. No us oblideu de subscriure's al nostre canal de YouTube, sisplau. Joder. I què ens espera el programa següent? Ja tenim programa següent o encara no? Sí, doncs el programa següent parlarem de Pink Boots Society, amb la Lorena Bazán. Molt bé, doncs res, fins la setmana que ve i salut i bona birra. Salut i birra, i si és birra, aventura. Vinga, vagi bé. Que vagi bé. Adéu. Fora fa fred, prepare un té. Descansa l'ànima ferida i a cada llàgrima una corba en el camí. Parles la claredat al teu mirar, el nostre món damunt la taula, hi ha molt d'amor i poques ganes d'arriscar. I sé que algun moment serà tornar al teu carrer per saber que t'he trobat a faltar com la neu. Des d'aquella finestra mirava cada dia esperant que tornares. Partir fa menys mal per a qui se'n va. Seguirà, seguirà, seguirà i a l'alba marxar de nou i així serà. Voler esbogar meridians per tornar i seguir el teu rastre de llum. Passen les hores com passen els anys, hi ha molt de fum i poca flama, hi ha molt de joc i poques ganes de jugar. Casa, feina i comptes corrents i una llista que no acaba, sempre més i amb qui m'és igual. I sé que algun moment serà tornar al teu carrer per saber que t'he trobat a faltar